home. És un traidoret. Tu dolor hoy te encadena. Cristina Sarrià, molt bona nit. Bona nit. Això és un traidoret, va per mi. Va per tu, home, això és un cop baix, no ens ho esperàvem, no? A veure, Això és una monada, això és un regalito. Així més de programa, de vendre galetes o... A veure, a vosaltres què us suggereix aquesta cançó? Perquè jo crec, no sé si va per generacions, cadascú té algun record relacionat amb Chiquitita i Amaba. A veure, expliqueu. Sí. A mi em fa plorar i tot, Jo crec que en l'època, quan va sortir, no vaig entendre la lletra, Sí. tot i que ja hi havia la versió castellana, i ara penso, no sé què té. No sé. És que era una cançó que, a més, formava part de la sintonia del programa Un Mundo para Ellos. No sé si us en recordeu, de Televisió Espanyola. Oh, jo no me'n recordo. I era molt trist, perquè eren Per imatges... això em fa plorar. Eren tremendes. Per això jo ho Sí, jo crec que hi ha molta gent que té com una mena de trauma amb aquelles imatges i Chiquitita, que era una cançó que apareix a l'obra de la que parlem avui, Red Pontiac, una comèdia escrita i dirigida per Pere Riera, que desmitifica el sentiment maternal i planteja situacions incòmodes, com ara què passa si tens un fill i no el suportes. Es tracta d'aquesta obra protagonitzada per Cristina Sarrià, que és qui deia ets un traidoret, només començar. Però amb carinyet. Amb carinyo. La Míriam Iscla, molt bona nit a totes dues. Hola, bona nit. I també el Pere Riera, que és, com dèiem, l'autor i el director d'aquesta obra. Bona nit. Bona nit, bona nit. Una obra que hi ha temps fins al 17 de març per veure al Teatre Poliorama, i aquesta cançó, doncs, clar, és el que desperta l'instint maternal, no? Mira, a mi aquesta cançó em posa com una moto. És l'únic que puc dir. Amb el personatge li passa això, no? Li passa això, que li diuen Maria Teresa o li posen el Chiquitita i es posa com una moto. Tu, noia. No, això com ho dius cada nit en aquell banc, És que a vegades no t'escolto. Em miro i no t'escolto. Com que no callo? La Cristina Sarrià i la Míriam Iscla no havien treballat mai juntes. No. Com ha anat l'experiència? Bé, ens estem medicant i ho portem molt bé. Sí, s'ha de passar. Abans de sortir algun ritual o no? Un petonet, sempre ens fem un petonet abans de sortir. És veritat. I un petonet quan acabem. I quan acabem. I a vegades... Com si haguéssim de morir. Doncs ja no que s'haguessin de veure mai més, no? Exacte. No, la veritat és que és un gustasso. Treballar amb aquesta dona és molt divertit, ens ho passem molt bé. L'obra és un torbellino que ens ha escrit el Pere i ens ho passem realment molt bé. I és que passa amb un pispàs, perquè entre que és comèdia i que dura 1 hora i 4 minuts, vull dir que realment és com pujar-se amb una, com es diu això? Sí, una muntanya russa. Muntanya russa i deixar-se portar i disfrutar-ho i jugar-ho i veure com el públic disfruta i ja està. De fet, ho veu llegir ja pel torneig de dramatúrgia de la temporada alta el 2011. El primer cop que rebeu el text, què penseu? Jo, bueno, a més et trucaven els de temporada alta sense que el Pere no en tenia ni idea que ens havien trucat. I jo, quan em van trucar i em van dir mira, ho farà la Cristina i tu, i a més ells et donen el paper, vull dir que ni nosaltres vam triar, o sigui, a mi em van dir t'has de llegir aquest paper, si el vols fer, per fer-li una sorpresa al Pere i participar en el combat. Home, jo vaig dir, primera que si és del Pere ja no cal ni que me'l llegeixi, però segona, evidentment llegia i reia, jo reia sola. Suposo que, bueno, la Cristina, què feies? Ploraves? Al final sí. Al final ploraves. Sí. I mira, tu veus que elles dues llegeixen aquest text i dius això cap al teatre ja, i amb elles dues, o com va? Home, va ser molt xulo, perquè aquella tarda, clar, jo vaig arribar a Girona, no sabia qui em trobaria, i clar, em trobo la Míriam, que ja per mi ja era actriz fetitxe, ja us coneixeu, ja havíeu treballat junts? Sí, havíem treballat junts i jo la Míriam la idolatro i la idolatrava. Som nòvios. Som una mena que de se nòvios, sepa. una mena de manera de nòvios. I llavors, clar, la Cristina no hi havia treballat mai, no la coneixia personalment, però l'havia vista com a actriu i també m'agrada molt la Cris. I a més, clar, quan les vaig veure juntes vaig pensar, ostres, quina combinació. Quin tàndem més explosiu, no? Que realment, i vaig pensar que realment el que havia fet el càsting ho havia encertat, perquè tot i que quan ho vaig escriure no tenia en ment cap actriu, quan les vaig veure vaig pensar que eren elles, no? Que els personatges eren elles. I després de resultes de la lectura, que vam estar aquella tarda junts i va ser tan bonic i tan xispós, allà ja vam notar que passava alguna cosa i tots plegats ens en vam adonar que valia la pena allargar-ho, no? Un torneig també que és un bon aparador, no? Per obres, perquè també hi ha hagut obres que han passat per allà que després les hem pogut veure en els teatres, no? Sí, així s'ha demostrat que realment d'aquella primera edició n'han sortit uns quants espectacles i esperem que realment d'aquesta segona edició que s'ha celebrat aquest desembre passat també passi el mateix. Vull dir que del que era a priori només un joc de dramaturgs,
realment ha estat un petit planter, no? Com unes llavors que després han acabat florint en espectacle. Després heu acabat en el Poliorama amb aquests dos personatges que dèiem que són doncs molt contraposats, realment. Escoltem-ne un fragment. La faldilla foradada, jo amb sang a les cuixes i el pal del xupa-xup clavat a la galta del cul com una banderilla. La mala bèstia barrejant com si el mateix. Quin follon. I el pitjor de tot, els 5 dits de la meva mà marcats a la galta com una flamarada. És que em van dir de tot, però què haces pegando a un crío? Que te vamos a denunciar, loca, que estàs loca. Es va muntar un sarau a la botiga del Zara, que no tornaré a entrar-hi mai més encara que hagi d'anar amb parratge. Que ells juguen i no, què vols? nena, no. Ell es va construir una arma i em va atacar amb premeditació i alevosía. La llei de l'ús. La llei del més fort, Lourdes. Ell sabia que tenia el poder. Veus, jo això sí que no. Jo pagar-los, mai. Ell diu que no, cadascú, doncs, dues mares molt diferents, i quan estàveu assajant, un cop ja ha passat al torneig, sabíeu en quin moment riuria la gent o això és imprevisible? No, teníem uns atacs de taquicàrdia. No, la veritat és que vam fer com 2 o 3 passes d'assajos en públic, però eren amb 5-6 persones, i va ser una sorpresa superagradable, perquè realment, home, al principi sí que el Pere reia, li fèiem certa gràcia, però clar, després de veure'ns assajar unes quantes tardes, unes quantes hores, ja no li fèiem ni punyetera gràcia a l'home aquest, normal. Jo els primers dies vaig agafar com una contractura a l'espatlla de riu, que a més del text ja me'l sabia. De riure, amb un text que tu has escrit. Sí, una cosa absolutament masturbatòria. Narcisista. Però és que em pixava, però a més el riure i no fer soroll perquè elles no es distraguessin, em vaig anar carregant l'esquena, i sí, però és veritat el que diu la Míriam, clar, al final quan ho has vist 28 vegades ja ha perdut ja pistó. No li feia tanta gràcia. Llavors, recuperar com van fer els assajos en públic, recuperar el que havia sigut la llavor al principi, no? I aconseguir i tornar a sentir les rialles, i després ja fer-ho temporada alta, que va ser una sorpresa superagradable, no? Teníem el teatre que es va haver de fer 2 dies i la sala Planeta plena, doncs i era un espectacle amb 170 espectadors que de cop i volta reien molt, no? I això ens va donar una volada i una il·lusió, no?, també, de la feina. A l'obra es diuen coses que segurament són tabú. Vosaltres ho noteu, això, aquesta reacció, quan es diuen... Perquè, clar, reconèixer que no suportes el teu fill no és una cosa que... En públic, almenys, no ho reconeixen les mares, normalment. Se sent, en alguna frase de la Míriam, se sent a la platea uns... Ah! Que dius, ai, alguna esgarrifança per aquí d'algú que s'ha sentit identificat o d'algú que ho ha trobat molt passat de voltes. Sí. Per escriure-ho, has parlat amb moltes mares que et comentin aquelles coses que no es comenten en públic, o no? No, m'he basat molt amb les mares que tinc a prop, no? Tinc moltes mares, tinc molts amics i amigues que estan, per qüestió d'edat, doncs que estan tenint fills, no? I llavors vas veient, no és pas que tingui cap amiga que reprodueixi cap dels dos tipus de mare, però fa gràcia veure com la gent de la meva generació està reproduint en el fons uns grans patrons de com s'assumeix aquest rol de la paternitat i la maternitat, no? Que pensem que quan ens toqui a nosaltres ho farem més bé, hi haurà coses que van fer els nostres pares amb nosaltres que no les farem, no? I després vas veient que en el fons és una mena de cicle repetitiu, però no tinc un referent, vull dir que són 2 personatges molt extremats, no? Estan tots 2 cadascun en un costat de la veta i és un joc. Clar, estan molt portats al límit i mira, a tu toca defensar un personatge també complicat i l'has d'entendre també, és a dir, en aquesta mare com la defenses? Jo l'entenc perfectament, Home, no, jo l'entenc perfectament, no s'entén amb la criatura que té al davant i això li provoca amb ella una situació. Per ella no és agradable, aquesta situació, no és una persona que defengui que això està molt bé, no, és que ella té un problemón i jo l'entenc, pobra dona, ella ha parit una criatura i no s'hi entén i això li genera amb ella una angoixa, no és una persona que digui, mira, no m'importa, no, i realment pren decisions per intentar solucionar aquest problema de la millor manera, de la manera més bona. I realment és la més bona la que proposa, no? Sí, s'explica gaire cosa, però que no prengui mal, aquesta criatura. Exacte, que no prengui mal, això és, penso que és un extrem d'amor, no? Vull dir, hi ha mares que diuen, doncs, la manera d'estimar-lo és estar molt
sobre d'ell i el que fa doncs, el personatge de la Cristina, la Lourdes, i el meu doncs, té una altra via per demostrar aquest amor, que és, bueno, doncs, igual l'hem de tenir una mica més lluny, no?, per intentar que no li caiguin coses a sobre. I quines reaccions esteu rebent, això tant de la gent que són pares com dels que no? Què us estan dient? Home, les mares, totes et diuen estic al mig entre totes dues. Entre els dos extrems. Sí, tinc molt d'una i molt de l'altra, no? Realment, clar, és això, el Pere ha escrit una comèdia i ha escrit uns pols molt oposats i molt extrems perquè la tensió de la comèdia és aquesta, no? Però tot neix d'una veritat, evidentment, no? I moltes mares diuen això, doncs, és que hi ha vegades que els mataries, i està dient-ho, evidentment sense pensar què està dient, però ho diu, sí. no? I no té una... I ho pot pensar. I tots ho pensem, Clar. i tots ho han dit en algun moment, no? Una altra cosa és que això tingui una veritat molt, molt interior, però que també ens hem trobat en algun cas que hi ha persones que els hi passa exactament això, no? Que no tenen un feeling i no el tenen i no són les més, és veritat, però sí que existeixen i penso que entre el més i el menys doncs hi estem tots posats, no? Pere, tu ens deies això, que no tenies fills, però la gent del teu voltant sí. Després de veure l'obra, creus que la gent tindrà més ganes o menys de tenir fills? Ui. Ha baixat molt Carai, la natalitat. sí que la cosa està molt... Si baixa la natalitat, hi ha una... La baixada. No, l'ha trucat al Mas i li ha dit, a veure, noi, a veure si aixequem una mica... A veure si arreglem el final i fem una mica com de... Necessitem timbalers del grup per poder aixecar aquesta Catalunya del futur. Sí. No ho sé. I tampoc no pretenc que dissuadir ningú de que tingui cries, Però suposo que és una cosa que a mi em volta pel cap, no? Doncs suposo que per això ha sortit l'obra, no? I a vegades... Et volta pel cap tenir fills? Sí. Jo a mi mateix ho tinc difícil, però bueno... Bueno, tots són quartos, Tot és qüestió de calés, tot és qüestió quartos de calés. s'arregla, I a vegades et poses això, no? Et poses en un costat que dius que bonic, quan veus els moments bonics dels fills dels teus amics, no? I quan veus un moment una mica així coolment, dius, hosti, tu que bé que estic. El títol de l'obra és Red Pontiac, que algú va pensar d'on ve això de Pontiac, que si fa referència a cotxes, no, fa referència a un tipus de patata, i explica'ns com vas documentar, o d'on et va sortir aquest títol del tipus de És una patata. cosa molt autobiogràfica. El meu pare era transportista i a vegades duia camions de patates. Anava a collir-los al pagès i els duia a la fàbrica de la patata, diguéssim, la patata matutano o la que convingués. Per fer patates fregides. Bueno, no ho sé, no, ell era transportista, Val. és que ja et dic, jo era petit, ni me'n recordo. Jo el que sí sé és que duia patates i duia de tot tipus de coses, no? I recordo que jo recordo sentir el meu pare dient això, que hi havia dos grans tipus de patates, que eren les Canabec i les Pontiac, i llavors doncs que les bones eren les Pontiac, no? I que recordo quan vaig haver d'escriure l'obra, mira, no em diguis per què, però em va venir la frase aquesta, i vaig pensar, ostres, Red Pontiac, quin títol més xulo per una història, no? I a partir d'aquí vaig anar pensant en articular una història que es pogués dir Red Pontiac. Que bo. O sigui, tens aquest record ja interioritzat, aquest consell, bueno, aquesta de... La Sí. Red Pontiac són les bones. A vegades, sí, a vegades els impulsos per començar a escriure et venen del lloc més insospitat, Vull dir que no, i en aquest cas va ser això, una expressió i pensar que podia titular una història que calia escriure, això sí, no? I que som dos dones, que som dos grillades, no? Realment, dos patates I especials. dures de pelar. Sí, i dures de pelar, que estan a dintre d'un sac de normalitat, no? Hi ha aquestes dos que són especials, que són extremes, que són diferents, que són bones, que són autèntiques, que són, cada una és conseqüent realment amb el que li passa i el que sent, i que estan aquí dintre i que bueno, intenten ser unes patates lliures. Cristina, el teu personatge veu el personatge de la Míriam doncs d'una manera molt allunyada. Al final, podem dir que no són tan diferents o que s'hi acosten? En alguns moments la fa dubtar. És a dir, el personatge de la Míriam pot fer dubtar i trasbalsar, de dir com pot ser que d'una boca d'una mare surtin segons quines expressions que al principi me fan certa gràcia, però ja a partir d'un moment veig que allà hi ha alguna cosa que no em quadra. Que una mare i aquell vocabulari a mi no em quadra. I al final em deixa fora de joc, em deixa absolutament... No sé ni què m'ha passat, o sigui, com si m'hagués caigut un asteroide al cap, no? Per cert, el Poliorama té aquesta programació doble, que esteu actuant molt d'hora, cosa que va molt bé. Després ve el musical Testimonis perfectes, ja et canviaré. Com va aquest veïnatge? Compartiu camerino? Com funciona? Quan nosaltres estem actuant, ells arriben de puntetes, algun no tant de puntetes, tot s'ha de dir, i per tant ens veuen de refiló, i quan nosaltres sortim ells ja estan escalfant la veu i fent estiraments i
no sé, potser algun dia ens quedarem a cantar i ballar per allà darrere, Sí, no? convé, ens vestim de patata i fem una mica de cosa allà No, darrere. l'ombra de la patata. No, home, realment és, no, potser la notícia que la gent desconeix, a part evidentment de Red Pontiac, perquè fa molt poc que l'estem fent, i seran 4 setmanes molt justes, és que el Poliorama fa doble programació, no? Cosa que no havia fet mai, i és una sala que només té un espai, i per tant anem molt seguits realment. Sort que la nostra obra dura poquet, no? I es pot fer una programació de les 8 nosaltres i a les 9:30 l'altra funció. Però penso que amb això està... Vull dir que realment aquesta desconeixença del públic és perquè la sala no és... Fins ara no feia una doble programació, cosa que s'agraeix també perquè fer forats perquè es puguin exposar el màxim d'obres possibles en aquest moment que anem tots buscant com treballar, no? I com muntar-nos petites històries per exposar-les al públic. És important que les sales, que a més tenen un públic, que estan col·locades en bons llocs de la ciutat, que tenen un públic fidel, s'arrisquin a fer una doble programació, no? Això està molt bé i és una cosa que segurament temps enrere no passava i no s'arriscarien, i estem veient això, doncs, grans teatres que fan aquestes apostes, el Lliure, la Villarroel, també doncs, el Poliorama, oi? Sí, per un cantó és una aposta per nosaltres i és una aposta també per ells, no? Perquè la mateixa sala, com que costa omplir els teatres, doncs si fas una doble programació pots aconseguir que tingui més públic. I a part, doncs, per la banda de les companyies o de la gent que anem a representar coses, tenim l'oportunitat d'ensenyar la nostra feina, que si fos amb una única programació no podríem, i evidentment estem sortint com bolets intentant trobar una història que agradi, que interessi, que faci que la gent vingui al teatre, que distregui i alhora faci rumiar, no? I penso que tots intentem trobar espais per explicar, i està bé que els teatres facin dobles programacions. Aquest any, a més, dins d'aquest bon moment que estem dient dels autors d'aquí que tenen visibilitat, doncs hi ha aquest gran projecte també del Teatre Nacional, on Jordi Casanovas, Marc Rosic, Albert Espinosa i tu mateix, Pere, estreneu obra a la Sala Gran del TNC. A partir del 8 de maig podrem veure una obra teva a Barcelona, a la Sala Gran del TNC. Explica'ns, escriure per la Gran del TNC és diferent? Penses d'alguna manera? Sí, és diferent, és bastant diferent, perquè allò és molt gros. L'escenari, la platea, tot té unes dimensions molt ciclòpies, no? Llavors has de pensar que has de muntar... Bueno, jo he pensat, si més no, que havia d'escriure i dissenyar un espectacle per la Sala Gran, i així ho he fet, penso. I bé, i ara ja és ben bé, jo de fet és que ara ja tinc el cap allà, vull dir que ja, com que d'aquí 10 dies comencem a assajar, ja és qüestió d'anar escalfant motors i... És una obra que ens porta a Barcelona del 1938, on hi ha els bombardejos de la Guerra Civil. Per què decideixes situar una obra en aquell moment? Doncs mira, primer perquè el tema va sortir de la realitat actual, o sigui, del context actual, no? O sigui, pensar que realment estem en una situació en la que la crisi econòmica és cada cop més severa i més bèstia, i com a ciutadà doncs, instal·lar una mica o ser conscient que s'instal·la dins d'un, no? Dins meu en aquest cas, una por als efectes d'aquesta crisi, no? Aquesta idea que la crisi econòmica pot esdevenir al final una crisi moral, i si hi ha una crisi moral molt ferotge sortirem al carrer i ens tractarem com bèsties per poder sobreviure. I això vol dir que esclataria un conflicte civil, social. A partir d'aquí penso en escriure amb la guerra, o contextualitzar la situació en una guerra, i llavors és, bueno, quan de parlar de la guerra me'n vaig a la nostra, i quan començo a escarbar una mica amb la guerra civil i sobretot amb els preludis de la guerra civil, amb el que va passar durant la República, me n'adono que es van produir molts esdeveniments socials, polítics, governamentals, econòmics, que tenen un paral·lelisme força monstruós amb el que ens està passant ara i aquí. I encara em va fer més por i encara em va fer més ganes, encara em va estimular molt més per intentar contextualitzar la història allà, perquè realment l'espectador pugui fer un viatge que sigui un ressò, no? Tot i que vull dir també que és una obra, un espectacle que no és un document sobre la Guerra Civil, que no és una història sobre la misèria que s'instal·la en una situació en una ciutat en guerra, sinó que és la història d'un grup humà que sobreviu i lluita per sobreviure des de la il·lusió, l'empenta, la pulsió de vida i fins i tot les ganes de celebrar els impulsos que encara queden quan al teu voltant tot és destrucció. Això serà a partir del 8 de maig. Míriam Iscla també t'hi podrem veure en una sala que tu ja coneixes, la Sala Gran del TNC. Una sala immensa, no? Però, bueno, lluitarem per omplir-la amb la història del Pere i crear interès, també, evidentment. Jo penso que la història és realment una història, això que dius, d'éssers humans, no? I de buscar guspires de llum
entremig d'una gran situació fosca com és la misèria i la violència d'una guerra, no? I les maneres que té cada un per intentar no perdre el seny ni el que seria la humanitat, no? La real humanitat, de mantenir-se una mica i intentar controlar la ira. Doncs això, com dèiem, a partir del dia 8, de moment, comèdia, per Sí. anar-se preparant Sí, fins al 17 de març. Exacte. El Poliorama. Moltes gràcies a tots tres per haver estat aquí, Pere Riera, Míriam Iscla i Cristina Servià, i que us vagi molt bé aquest Red Pontiac. Moltes Gràcies a gràcies. vosaltres.